Benvinguts. Avui parlarem de menjar. Us agrada la verdura ecològica? O biològica? Orgànica? Ai, quin embolic. Comencem. Si parlem d'ecologia, de la interacció dels organismes amb el medi, també podem emprar el terme entès específicament com la defensa i protecció del medi ambient. Aleshores, els aliments vegetals que procedeixen de conreus no transgènics i que no utilitzen químics industrials es diuen preferentment ecològics. Per exemple, diem fruita ecològica, cereals ecològics, oli ecològic. I els aliments procedents d'animals que han estat criats amb menjar ecològic i amb un cert nivell de benestar també prenen aquest nom. Tenim vedella ecològica, ous ecològics, iogurts ecològics. I biològic, què es pot dir? Doncs sí, en referència a aquest tipus d'agricultura i de ramaderia, s'admet com a sinònim complementari d'ecològic. Per tant, verdura biològica i carn biològica també serien formes normatives, tot i que amb menys ús. Tots dos són termes correctes i hi ha una llei europea que en regula l'ús referit als aliments. De fet, un aliment que no compleixi les condicions pertinents no pot utilitzar ni tan sols els prefixos eco o bio. I què faltava per explicar? Això, gràcies. Anomenar orgànics els aliments ecològics és un calc de l'anglès que sí que utilitza el terme amb aquest sentit, però en català no s'accepta, perquè orgànic té altres significats. Com ara, una matèria o substància provinent d'organismes animals o vegetals. Com un adob orgànic, que vol dir que conté matèria orgànica, en contraposició a un d'inorgànic. No tindria sentit dir que un enciam és orgànic, perquè no hi ha enciams inorgànics. Hores d'ara. L'haurem d'anomenar, doncs, enciam ecològic o enciam biològic. Que vagi de gust.